A la vida de qualsevol estudiant sempre arriba el moment d'aplicar els nous coneixements adquirits. És l'hora del pràcticum. El pràcticum del Màster Universitari de Dificultats de l'Aprenentatge i Trastorns del Llenguatge és una assignatura de 9 crèdits, amb 100 hores presencials i 125 virtuals. Per matricular-nos-hi ens caldrà haver superat 20 crèdits, 15 dels quals corresponen a les assignatures obligatòries. Els alumnes no es podran matricular si no han realitzat correctament i dins del termini els processos obligatoris previs a la matrícula. El pràcticum és una assignatura que requereix un procés. Per això, abans de la matrícula, hauran de seguir un protocol per escollir un centre o modalitat de pràctiques. Aquest protocol té 3 passos. Primer, omplir el formulari d'intencions. Segon, fer el procés de sol·licitud a l'aplicació de secretaria. Tercer, aportar informació addicional en cas que calgui. El pràcticum es pot fer en 3 modalitats diferents. La primera opció és triar un o més centres proposats per la universitat, que podrem escollir entre els centres col·laboradors. Com que l'oferta és limitada, la comissió del pràcticum assignarà les places d'acord amb les qualificacions de l'expedient de cada estudiant. La segona opció, i la més recomanable, és que l'estudiant proposi un centre. Aquí trobem 2 maneres de fer-ho. La primera és proposar centre, institució o servei educatiu per fer les pràctiques. En aquest cas, l'estudiant s'encarrega de contactar amb un centre que disposi d'un professional qualificat per a tutoritzar l'alumne i completar una sol·licitud amb totes les dades corresponents. La segona opció és fer les pràctiques al vostre centre de treball, sempre que estigui relacionat amb la matèria, disposi d'un professional qualificat per a tutoritzar l'alumne i es realitzin les tasques presencials de les pràctiques fora de l'horari laboral. L'última opció és fer un pràcticum íntegrament virtual. En aquest cas, només podran realitzar-lo les persones sense titulació d'accés recomanada, amb incompatibilitat horària per temes laborals o residents en un territori amb un calendari o horari que no els permeti fer un pràcticum presencial. El tutor de la UOC us acompanyarà durant tot el procés a través del tauler de l'aula de tutoria i també podeu enviar consultes a través del fòrum. Una vegada escollida la modalitat, el tutor de la UOC revisarà la sol·licitud i la documentació annexa. Quan la consideri correcta, la posarà en estudi i l'estudiant haurà d'enviar els originals de la documentació annexa, si n'hi ha, a la comissió del pràcticum, que la validarà i comunicarà la resolució. Aquells que aconseguiu la plaça desitjada ja podeu matricular-vos al pràcticum. I aquells als quals no se us accepti la sol·licitud podeu presentar al·legacions fins que es tanqui el termini, que es comunicarà des del campus.